Nosaltres hem detectat una deficiència amb la formació d'especialistes mitjançant la literatura, amb la qual veiem que especialistes en via aèria doncs tenien uns dèficits de formació amb una tècnica, la tècnica final dels algoritmes, que és la cricotiroidotomia quirúrgica. A partir d'això, tenint en compte la impossibilitat per motius ètics d'aprendre i practicar aquesta tècnica en pacients, vam decidir crear un model a partir de traques de porc amb el qual es pogués practicar aquesta tècnica. El vam provar primer amb nosaltres mateixos, amb residents, i a partir d'aquí es va generar un prototip final amb el qual hem generat un taller amb el qual que estem oferint des de fa un any i que estan venint especialistes d'arreu de Catalunya a aprendre i practicar aquesta tècnica.